Vinga, doncs anem a començar ja. Us dono la benvinguda amb aquest acte per presentar el llibre Psicoterapia en grupo paralelo de madres y padres, focalizando en la función parental, del qual en són autors l'Enrique Herr, la Elena Trullén i la Emma Clarós. Tota presentació d'un llibre és un acte de celebració, com ho és el naixement d'un nadó. Aquella idea que algú va tenir en algun dia, ja fa temps, ha pres cos, s'ha materialitzat i després de molts esforços i de superar mil obstacles, per fi ha arribat a bon port. Celebrem-ho, doncs. Però presentar un llibre no tan sols és un acte de celebració, també és un acte de reconeixement. De reconeixement als autors, Enrique, Elena, Emma, per tot l'esforç, les hores i també la il·lusió que hi han posat amb la seva elaboració i també a les seves famílies, que de ben segur han contribuït a que ells i elles hagin pogut estar disponibles per escriure, reunir-se i discutir cada frase del text. Però també de reconeixement a l'equip, la UPPIJ, en aquest cas, que ha actuat de matriu on ha estat possible desenvolupar la tècnica que també es descriu en el llibre. I també de reconeixement al Departament de Salut Mental i a la institució, que gràcies a mantenir els espais de supervisió i a la sessió clínica han aportat oxigen, aliment i tot allò que era necessari a la matriu de l'equip per anar polint aquesta intervenció assistencial tan complexa com és treballar amb mares i pares en grup mentre uns companys ho fan paral·lelament amb els seus fills. És un acte de celebració, és un acte de reconeixement, però també és un acte de gratitud. D'agraïment a totes les persones que d'una forma o d'una altra han anat fent possible que es donguessin les condicions perquè algú, en algun moment, agafés la torxa de l'escriptura i plasmés les idees negres sobre blanc. Agraïment als fundadors de l'atenció a la salut mental en aquesta casa, en Jordi Font i la Maria Victòria Oliva, els precursors. Al patronat i a la direcció de la institució, representats per en Pere Benito, Francesc Vilorbina, Carles Descalzi, que no han pogut estar avui, no sé si el Francesc està per aquí, però ni el Pere ni el Carles podien estar per temes familiars. Els caps del Departament de Salut Mental en aquest temps, Rafael Ferrer, Jaume Aguilar, David Clusa, que malauradament també per motius de salut no ha pogut estar avui, els mestres i els supervisors que han inspirat la nostra tasca, tota la tasca, Eulàlia Torres, Luis Feducci, d'aquí avui fem especialment memòria i a qui mai podrem agrair prou tot el que ens ha aportat. Valentín Barenblit, Víctor Hernández, Guillermo Bodner, Jorge Tizón, Antonio Pérez Sánchez, Eduardo Grayer, Maria Antònia Grimal, Llucia Viloca, Àngels Vives. Els companys i companyes de l'equip de la UPPIJ en tot aquest temps, els que ja no hi són en actiu, Mercè Sariol, Carme Miquel, Jordi Sala, Dulce María Martínez Sierra, Amèlia, Chancho, Roser Noguera, i els que estan treballant actualment, Abdon Montserrat, Carme Ríos, Encarna Sánchez, Teresa Ferret, Clàudia Vázquez. Agraïment a tots els membres actuals del Departament de Salut Mental i a tots els companys i companyes que els han precedit. Ramon Echevarría, Mabel El Duque, Ignasi Bros, Mercè Rueda, Joan Manel Blanquer, Nyuca Trias, Josep Coromina, Montse Nogués, Mercè Villegas, Antònia Lleiró, Isabel Laudo, Vicky Sastre, Joana Lara, Mercè Gené, Pilar Reventós, Asun Soriano, Vicente Llibrer, José Luis Pérez, Neus García, llistat al qual m'afegiré jo mateix dintre de pocs dies. A l'Eli López i a tot el personal administratiu per fer possible que la màquina funcioni. Sense ells tot això no seria possible. I com no, agraïment especial principal als autors, Enrique, per la seva passió, perseverança i rigor, Elena i Emma, per la vostra generositat i esforç, que no sempre han estat ben recompensats i que per temes burocràtics lamentem que no us hagueu pogut quedar a formar part dels nostres equips. Doncs no podríem trobar candidates millors que vosaltres per formar-ne part. Per tant, celebrem-ho, reconeguem-ho i agraïm-ho. Doncs totes aquestes persones, tots i cadascun d'ells i d'elles, estan presents d'una o una altra forma en l'ànima d'aquest llibre. L'acte seguirà ara per l'Abdon Montserrat, que és el coordinador de l'equip de l'UPPIJ, de la Unitat de Psicoterapia Psicoanalítica d'Infants i Joves de Sant Pere Claver,
Comentaran el llibre La Glòria Cegrí, que és psicòloga clínica i psicoanalista de la Fundació Eulàlia Torres de Veà, membre de la Societat Espanyola de Psicoanàlisi, IPA, i la Teresa Ferret, psicòloga clínica, psicoanalista, en aquest cas de la UPPIJ de Sant Pere Claver, també membre de la Societat Espanyola de Psicoanàlisi i de la IPA. En David Clusa havia de fer el tancament de l'acte, però per motius de salut no ha pogut estar, per temes de la pandèmia, i jo us llegiré al final una petita nota que ens ha enviat. Endavant, doncs, sigueu benvinguts. Abdon, tens la paraula. Gràcies, Lluís. Hi ha una situació, no?, com a terapeuta de grup de pares paral·lel, que és una funció que comparteixo amb l'Enrique, que és que hi ha un moment determinat, sobretot al començament, no?, que tothom t'està mirant i esperant que diguis alguna cosa més o menys interessant o que porti, no? I llavors és freqüent que el terapeuta el que fa és passar la pilota, passar la pilota a la resta del grup, que és el que faré jo ara, no m'enrotllaré gaire. I més després d'una presentació tan ben feta com la que ha fet el Lluís, que poca cosa puc afegir i seré redundant en algun aspecte. I bueno, seré redundant en l'aspecte de l'agraïment. Voldria agrair especialment la funció, no?, que en aquest cas ha representat l'Emma i l'Helena, dels col·laboradors, col·laboradores, els observadors de grup, que són persones que aporten moltíssim i que en equips, que de vegades els recursos que disposem no són els necessaris, fan una aportació molt, molt significativa i molt, molt valuosa. I us ho volia agrair. Elles pertanyen a una fornada de col·laboradores excepcional. Vull mencionar també la Carla Manyós, que ens ha ajudat moltíssim també a la unitat amb diversos projectes que han fet, i reiterar aquest agraïment que ja ha expressat a Lluís, però que ja volia tornar a expressar. En relació a l'Enrique, no porto res preparat, per tant, no m'enredaré massa tampoc. Però tots tenim moltes coses a agrair a l'Enrique, tant en la seva funció de coordinador, va agafar el relleu de l'Ascensoriano ja fa uns quants anys i després jo he tingut l'honor d'agafar el relleu de mans d'ell. Moltes gràcies, Enrique, i també gràcies per aquesta tasca teva tècnica, rigorosa, jo m'atreviria a dir tècnica i científica, que avui tindrem un petit tastet, i res més. Gràcies a tots per venir. Anem a gaudir ara de la presentació de la Glòria i de la Teresa. Gràcies. Bé, en primer lloc, vull agrair molt sincerament la invitació a aquest acte. No sé què podria aportar jo, que no aporti la Teresa Ferret o els propis autors en la seva intervenció, però vull agrair igualment la invitació, ni que sigui pel fet d'haver considerat que el meu criteri professional podia també aportar alguna idea interessant. De fet, abans que res, vull agrair a l'Enrique Herr, l'Helena Trullent i l'Emma Clarós que hagueu escrit aquest llibre. La lectura de Psicoteràpia en grup paral·lel de mares i pares és una lectura fluida i clara. Aconseguiu realment que els lectors, els professionals que s'endinsin en aquesta obra, especialitzats o no en la matèria, s'interessin pels grups paral·lels de pares i fills, inclús per qüestions de vegades tan complexes d'analitzar i disseccionar com l'organització dels grups, la seva tècnica, les indicacions i la seva aplicació. El llibre que avui es presenta és un treball rigorós i seriós que ens ajuda a fer una avaluació dels resultats dels tractaments en grup, una avaluació tan necessària com escassa en l'àmbit de l'atenció pública d'orientació psicoanalítica. El llibre ens ofereix també una visió privilegiada. Les sessions transcrites amb tant de detall ens permeten analitzar amb rigor, com si disposéssim d'una lupa, les dinàmiques que s'estableixen entre els pares i els seus fills, entre els pares entre si i amb el terapeuta. La transcripció d'aquestes sessions també ens permet observar els avenços i retrocessos tant de l'evolució del grup com de cada un dels seus membres en particular. Especialment de la Cèlia i l'Estela, les mares del grup triades per a seguir la seva evolució. Més coses que ens ofereix l'obra que avui es presenta. Molt interessant, al meu parer, aquesta intervenció honesta del que suposa enfrontar-se a l'aventura d'iniciar una experiència de grup.
sempre diferent, exposant dubtes i interrogants que estimulen el pensament del lector. Recordem que en la família és on es generen alguns dels problemes pels quals ens consulten segons les seves relacions i dinàmiques. I també de la família és d'on sorgeixen o haurien de sorgir les solucions quan les coses van bé. És per això que el tractament grupal, en paral·lel, pares-fills, és un marc idoni per promoure els recursos familiars, és a dir, les funcions parentals bàsiques que donin respostes a les necessitats, temors i ansietats dels nens. El grup de pares paral·lel és un abordatge, des del meu punt de vista, que hauria de ser imprescindible en l'assistència pública. Es tracta d'un tractament especialment indicat per pares que estan més o menys sensibilitzats, motivats per assistir al grup i que reconeixen que alguna cosa passa en les relacions entre ells. Pares, en definitiva, que desitgen esbrinar i tractar. De fet, a mesura que ens endinsem amb l'evolució del grup que ens presenta el llibre, més clara es veu la necessitat dels grups paral·lels, malgrat la consciència que avui dia són difícils d'organitzar, sobretot quan cal encaixar els horaris laborals de pares, fills, terapeutes i observadors. Però el plus de qualitat que porten els grups paral·lels a l'assistència és indubtable. Es reflecteix clarament en el procés d'aquest grup descrit en el llibre. D'una banda, es potencia el treball de les dinàmiques relacionals en les famílies, en fer-ho alhora amb els nens i amb els seus pares. D'altra banda, es transmet als pares la seva capacitat i el seu protagonisme en la criança dels fills. A més, des del meu punt de vista, el llibre aporta un element bàsic per al funcionament del grup, que és la regularitat en l'assistència i la disminució de les interrupcions o desercions, sobretot en comparació amb els grups de nens sense grup paral·lel de pares. Perquè veiem com el grup de pares ofereix un espai en el qual es dona a conèixer com es treballa amb ells i amb els seus fills. Així els pares entenen millor en què consisteix la nostra manera d'enfocar els problemes. Poden expressar els seus dubtes, desconfiances, i això fomenta la cohesió grupal, la motivació i la col·laboració necessàries per continuar assistint al grup de forma regular fins al final. I més coses interessants que ens transmet aquest llibre. Ens transmet la idea de la identitat del terapeuta de grup com un procés que es va desenvolupant, construint en cada terapeuta a través de les intervencions, els errors, encerts, dubtes, reflexions enfront de les dificultats i les vicissituds que van sorgint diferents en cada grup. Es veu com el terapeuta va reflexionant sobre les sessions i sobre la transferència i la contratransferència i com comparteix aquestes reflexions amb els col·legues, el coterapeuta, observador, supervisor, per anar desenvolupant de forma progressiva el seu propi estil de conduir els grups. També el terapeuta individual ha de passar per aquest procés de cerca de la seva identitat com a terapeuta, però la pressió a la qual s'està sotmès en grup és intensa i complexa. I parlem també del mètode. Un mètode nou, el de les exposicions monogràfiques de les primeres fases del grup, que va portant pas a pas a l'establiment de la cohesió grupal. Això és imprescindible pel funcionament del grup i per l'assoliment dels seus objectius. El terapeuta acompanya el grup en el seu procés gradual d'elaboració conjunta de les experiències i vivències en relació a si mateixos, als seus fills i també a les viscudes en el grup. Per aconseguir-ho, en el llibre es percep la capacitat del terapeuta per valorar des de l'inici el nivell d'elaboració del grup en el seu conjunt i de cada un dels seus membres. I a partir d'aquí, d'aquest moment, anar-lo acompanyant, el terapeuta, cap a un pensar junts, com diuen els autors, i cap a un augment de la seva capacitat d'elaboració de les experiències. Van sorgint així les dinàmiques interrelacionals de confiança, col·laboració i solidaritat amb els seus avenços i retrocessos. Tots aquests són elements imprescindibles per arribar a l'objectiu final d'una major capacitat del grup i de cada un dels membres per pensar per si mateixos amb la manera de relacionar-se amb ells i amb els seus propis fills. I no voldria tancar aquesta intervenció sense parlar d'una qüestió fonamental del llibre que presentem avui, la funció psicoterapèutica del grup. Però primer abordar, potser, què és el que entenem per psicoterapèutic? Crec que la confiança que dipositen les mares i els pares quan van exposant els seus problemes
sentint-se escoltades i compreses, no jutjades ni culpabilitzades, és en si un element psicoterapèutic. Es va veient un procés en el grup en el qual els pares se senten compresos pel terapeuta, amb els seus dubtes, amb els seus encerts i desencerts, amb els seus enfadaments i hostilitats o amb les seves pors i desconfiances. I aquesta vivència els permet acostar-se d'una altra forma als fills, també més comprensiva amb ells i amb elles. Diria que és l'experiència viscuda la que els porta a fer algunes modificacions en la mirada cap als fills. Aquesta nova mirada modifica les respostes dels nois a qui, al seu torn, de manera paral·lela en el seu grup, se'ls ajuda a observar i observar-se, com perquè estiguin també ells més receptius als canvis. De tal manera que, progressivament, la dinàmica entre els membres de la família vagi evolucionant de la incomprensió, hostilitat, desconfiança, cap a una major comunicació, tolerància i col·laboració mútua. Com diuen els autors del llibre, el grup de pares paral·lel no està dissenyat per tractar el caràcter dels pares, però ajudant-los a prendre consciència del seu caràcter i de la seva manera de ser i de reaccionar i dels sentiments que viuen en la relació amb els seus fills, sí que podem, o si més no se'ls dona l'oportunitat, de fer canvis que afavoreixin la comprensió i donin llavors respostes que promoguin relacions menys hostils. Així aconseguim trencar cercles viciosos, a vegades d'hostilitat mútua, competència o domini, submissió, per fomentar relacions que vagin sent més saludables, que promoguin, en definitiva, confiança, seguretat i autoestima en els fills. A través de les sessions descrites, en alguns pares i mares més que en uns altres, es van veient canvis importants, no menors. Per exemple, quan arriben a diferenciar-se millor dels seus fills, reconèixer que tenen la seva pròpia manera de ser, una personalitat diferent a la d'ells, i des d'aquesta integració de la diferència poder-los ajudar millor, trobant cadascú les seves pròpies solucions a les dificultats que es van presentant, més d'acord amb les seves necessitats reals. Un exemple molt clarificador exposat en el llibre. El terapeuta es qüestiona si en una de les sessions ha d'entrar o no a debatre sobre determinats temes que sorgeixen relacionats amb els diagnòstics que els donen dels nens, com per exemple el TDAH, per temor a bloquejar la capacitat del grup per continuar pensant. Crec que més aviat al contrari, es va desbloquejant la tendència que tenim a vegades a quedar enganxats a les etiquetes, per continuar pensant des de la comprensió del que li pot estar passant en el nen. Ho veig en la línia de donar indicacions en moments determinats, com poden ser determinades informacions als pares sobre el moment evolutiu dels fills o bé l'observació de les semblances i les diferències entre els uns i els altres que aclareixen i afavoreixen el pensar junts que el terapeuta els ofereix i que tant es destaca en el llibre. Quant al material clínic, crec que queda clarament plasmat en les intervencions del terapeuta el que es proposa, la idea d'atendre el grup com un tot, sense deixar d'atendre i tenir en compte a cada un dels membres. Em centraré en alguns aspectes del material clínic de les sessions, ja del final del grup, que m'han semblat interessants per comentar i compartir. És a l'inici de la sessió 25, la penúltima, quan una mare, l'Estela, diu: «En veure que falten alguns components del grup. Estem en família». El comentari dels autors és que, en fer-se evidents algunes absències, apareix la sensació com de que són cada vegada menys, que estan cada vegada més en família per aquesta raó. Jo afegiria que, d'una banda, que se senten més en família en grup reduït, que afavoreix un clima de més intimitat. I, d'altra banda, interpreto d'aquestes paraules que les mares i pares del grup, el grup en si, els és cada vegada més familiar, troben a faltar els que no existeixen i viuen el grup com un espai propi i particular, diferenciat d'altres espais. Una altra mare, la Sandra, exposa el succeït en portar la seva filla a l'hospital. Explica que li han dit que té TDAH, han instaurat medicació i els han proposat que deixi el tractament de grup que està fent, que hauria de començar un tractament individual i prendre medicació. I afegeix aquesta mare: «Llavors, clar, com la nena ve aquí tan desganada i ho passa fatal i munta un show cada setmana pel mateix, ens han dit que no compensa que la nena ho passi tan malament per una horeta. Llavors, com ja només queden 3 sessions, doncs jo sí que continuaré venint, però ella, com ho passa tan malament per venir, que no vol, pensem que és millor que no vingui més».
A hores d'ara del grup, ja finalitzant, crec que en la comunicació de la Sandra hi ha una certa regressió, un sentiment potser de decepció de les expectatives del treball grupal, tan habitual també cap als finals dels tractaments, i alhora hi ha molta confiança pel fet d'explicar-lo, a més del reconeixement del treball realitzat quan decideix ella, com a mare, continuar assistint fins al final. A partir d'aquest moment, en la sessió, la discussió sobre el tema del TDAH que s'estableix entre els pares i l'actitud del terapeuta receptiva d'acceptació que puguin tenir els seus dubtes i desconfiances i que et tirin per unes altres bandes, crec que ajuda el grup a fer un tomb. Tots ells expressen la seva valoració del progrés tant dels nens com de si mateixos, com a pares i mares. Llegint les detallades transcripcions de les sessions, es constata que les mares Estela i Cèlia, amb les seves característiques personals, van avançar molt, modificant una actitud autoritària per a una actitud d'observació dels fills, de comprensió i de respecte cap a ells i les seves habilitats. Són evidents els efectes positius de l'escolta atenta, comprensiva i afectuosa del terapeuta amb tots els components del grup, amb les seves dificultats o errors i amb els seus encerts i qualitats. Aquesta escolta atenta és la que promou en pares i mares la confiança en si mateixos i les seves capacitats. En definitiva, l'evolució dels seus aspectes més saludables. Quan als fills ens arriba la valoració per part dels pares i professors que Nicolàs, fill de l'Estela, millora més en àrees de l'entorn escolar que en l'àmbit familiar. Això pot suggerir que les dificultats del nen posen de manifest la influència d'una dinàmica familiar que continua sent difícil i complexa, que cal continuar treballant per avançar. Ens podríem preguntar què hi ha de boc expiatori o de projeccions dels pares en ell. Per la seva banda, Alberto, fill de la Cèlia, fa una major evolució. És el segon grup per ell, com també ho és per la seva mare. Tots dos parteixen de millors condicions o d'un nivell més alt de capacitat d'elaboració que els porta a aprofitar més aquest segon grup. El llibre acaba amb una avaluació exhaustiva dels resultats que corrobora en gran manera allò observat amb l'avaluació clínica i defineix 6 eixos d'avaluació: l'assistència al grup, l'escala Achenbach, l'escala interna de la unitat de psicoteràpia psicoanalítica per a nens i adolescents de Sant Pere Claver, la narrativa dels pares i mares en el grup, la sintomatologia dels nens al principi i al final de la seva experiència grupal i el grau de consecució dels objectius proposats. L'avaluació de l'eficàcia del tractament mostra l'enorme esforç realitzat pels autors per integrar-la en la clínica i fa del llibre una experiència didàctica per a tots els professionals de la salut mental que s'animin a dur a terme grups en l'assistència pública o que vulguin contribuir a la difícil tasca d'avaluar el seu treball en els tractaments psicoterapèutics d'orientació psicoanalítica. A més d'un llibre nou, per la seva manera particular de conduir-lo, basat en el mètode de les exposicions monogràfiques, a mi, personalment, m'ha fet viure una experiència molt familiar per tenir en comú amb els autors la seva formació en grups amb Eulàlia Torres. Em sumo, doncs, molt agraïda al seu homenatge en l'acte que ens reuneix avui. Per a mi ha estat un plaer endinsar-me en aquest procés de grup, paral·lel en particular, i en la seva anàlisi exhaustiva, que espero que estimuli i ajudi a col·legues que treballen amb nens, pares i famílies a posar en marxa aquest tipus de grups. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Estic molt contenta de poder estar aquí amb vosaltres, amb la Glòria, l'Anton i el Lluís, compartint aquesta taula i amb tots vosaltres aquí en el públic, que fa molt goig de veure-us. Bé, en primer lloc, també vull donar les gràcies a l'Institut Docent i al Cap de Departament per convidar-me a la presentació del llibre Psicoterapia en Grupo de Padres y Madres focalizando en la función parental. També voldria agrair al Departament de Salut Mental el fet de disposar d'espais de grup de treball i pensament, com les sessions clíniques, per parlar del grup de pares. I especialment vull donar les gràcies a Enrique Herr, Helena Trullent i Emma Clarós, autors d'aquest magnífic llibre, per tot l'esforç que han fet en escriure'l i publicar-lo. Tots sabem que escriure és una tasca compromesa,
són necessàries moltes hores i dedicació per poder transmetre amb rigor una experiència clínica. I si aquesta és grupal, encara és més complexa. I creieu-me, ho heu aconseguit. En la introducció ens diuen que aquest llibre és el resultat de més de 20 anys d'experiència amb grups paral·lels de pares i fills. Per tant, no sols hi trobem l'exposició d'un treball clínic concret, sinó que recull l'experiència que hi ha al darrere per poder arribar a les reflexions sobre teoria de la tècnica que fan els autors, amb acurats comentaris a les intervencions del terapeuta. Aquests comentaris són valuosos i ajuden a pensar i a qüestionar-se aspectes o desafios, com diuen els autors, en relació a la teoria i a la tècnica. I aquest fet ens parla d'anys de treball i reflexió i de resultats no conclusius, ja que amb les seves paraules el grup és un organismo vivo y en evolución o buscando la elaboración del continuo en el que cada movimiento producirá que se modifiquen los diferentes aspectos que lo integran. Aquesta descripció del grup com a organisme viu m'ha agradat i crec que copsa el profund sentit de la nostra feina, sempre un work in process que podria traduir-se com una feina que no s'acaba mai i que ens porta a anar aprenent i plantejant-nos nous reptes dins de la continuïtat de tot procés de vida. Bé, què us puc dir del llibre? Doncs que aquesta obra no és solament un manual de tècnica de grup, doncs aporta l'experiència clínica en viu i en directe. Penso que és important poder-lo llegir amb la frescor que està escrit. L'Helena, la secretària, em comentava és que t'hi trobes dintre, i realment és així. La psicoteràpia està exquisidament exposada i, a més, com ja he dit abans, complementada amb comentaris de les aportacions del terapeuta, que des de la distància i el repòs permeten repensar-la per tal de poder aprendre d'aquesta. Són comentaris rics i profuns d'una experiència que es viu en diferents nivells, superposats i alhora. També hi trobem una tercera part sobre avaluació, tan necessària a la nostra pràctica clínica. El llibre ens mostra com és interessant poder observar a partir d'eines diverses, que ja ha mencionat la Glòria, els diferents nivells i mirades des de l'experiència subjectiva dels implicats. Aquesta avaluació des de diverses perspectives ens dona una idea de la dificultat en avaluar, que avaluar és possible i, a més, com diuen els autors, és un deure ètic com a institució pública. Aspectes que voldria ressaltar. Vull posar la mirada en la funció parental i unes preguntes claus que es van repetint al llarg de l'exposició. Però potser en primer lloc cal definir què entenem per funció parental. L'Enric, em comentava, és el pal de paller i m'agradaria poder-m'hi entretenir. La funció parental té a veure amb funció educativa i emocional de la família com un tot, diferenciant la funció materna lligada a la funció continent, que relaciona amb la disponibilitat de l'objecte i amb qualitats com la calidesa, la capacitat d'acollida de l'experiència emocional, de l'anomenada funció paterna, que seria l'encarregada de posar nom, el nom és un límit, de diferenciar, independentment del gènere, encara que hi pot anar lligada. La funció parental té a veure amb el que afavoreix el creixement emocional d'un infant i el seu desenvolupament. Seria, seguint el model de Metzel i Harris, les funcions introjectives com el que s'anomena, bueno, que anomena amb fomentar l'amor, l'esperança, l'introjecció, el pensar, davant les funcions projectives que podríem dir-ne d'anticreixement. El focus del grup de pares en aquest és entès com un grup de treball. Per tant, potenciar aquesta funció parental i allò que és terapèutic. Si entenem com terapèutic el que facilita creixement i desenvolupament i, per tant, alleuja el malestar. El treball grupal, tal com jo l'he entès, es fonamenta en unes preguntes bàsiques que el terapeuta va repetint al llarg de tot el procés grupal. I aquestes preguntes serien: què li passa al nen, nena? És a dir, el nen que els pares tenen al seu cap i porta pensant el malestar i el patiment del nen-nena des de diferents vèrtexs. El grup té un potencial enorme quan a proveïdor de teixit de pensaments que van aflorant de manera no organitzada
i que gràcies a la capacitat del terapeuta, que va donant forma, anomenant, subratllant, parlant en terminologia bioniana, que seria potenciar el vincle K, l'importància de poder-se fer preguntes més que donar respostes que tapen la possibilitat de pensament. El grup amplia la visió i desactiva projeccions. La capacitat creativa de la ment grupal és el que els pares aporten al grup gràcies a la possibilitat d'aprofundir en preguntes com què em passa a mi quan estic amb el meu fill, filla? Cal afavorir l'observació cap al fill, però també l'observació sobre la relació que s'estableix amb el fill. Per tant, com el pare-mare es veu fent aquesta funció? És important poder fer aquest pas amb l'observació i la introspecció que comporta, i moltes vegades apareixen aspectes transgeneracionals de com els pares han viscut certs aspectes de la pròpia criança. Podem seguir aquest procés a través del recull exhaustiu de l'experiència que fan dues mares en el grup. I el context? Aquest és rellevant per donar un significat al que li passa als nens i nenes. Com ho poden comprendre? Què li passa a la mare? Què li passa a la família? I és que a la família els hi passen coses i hem de pensar com les comprèn i les viu el nen. Tal com he dit, en el llibre apareix de manera més aprofundida el relat de dues mares i la seva evolució en el grup. Aquest serà el fil conductor de l'experiència grupal i en el transcurs de les sessions podem anar seguint com elles i la seva família viuen els conflictes, com per exemple la separació dels pares i el que això implica per als seus fills. Qüestions de setting. Un altre aspecte a ressaltar és la importància del setting per aconseguir aquesta manera de treballar conjuntament. Hi trobem una modificació del mètode que són les sessions monogràfiques. És a dir, en les primeres sessions de grup se'n dedica una a parlar de cada nen amb més profunditat i cada dia és el torn d'una família fins que tots els pares han presentat el seu fill. Penso que en aquestes sessions d'inici es va instaurant una manera de treballar, de fomentar l'observació, l'escolta i el pensar i posar la mirada en el fet de fer-se preguntes i en la comprensió. D'altra banda, podem pensar que es perd l'espontaneïtat i l'associació lliure i demana al grup un exercici de contenció mentre els pares esperen el seu torn. La tasca del terapeuta és mantenir el setting i fer que el grup funcioni com un grup de treball, és a dir, el pensar entre tots. Els autors posen especial èmfasi en la importància d'aclarir el setting. S'ha de construir un continent per tal que el grup funcioni i afavoreixi l'experiència, és a dir, que es visqui en l'aquí i ara del grup la funció parental, contenir, pensar, afavorir la introjecció, l'esperança, davant les ansietats que els diferents membres del grup aporten per tal de no caure en la desesperança i l'angoixa, que moltes vegades mobilitzen accions evacuatives del malestar. Per tant, un dels eixos del grup és afavorir el pensament, posar en marxa els recursos, és a dir, la pròpia caixa d'eines, la dels pares i mares, davant la demanda de pautes, moltes vegades de solucions màgiques o concretes, com a conseqüència de l'ansietat i la desesperança que viuen algunes famílies. La funció del terapeuta és tècnica, màgia, art. És una qüestió que pot ser controvertida i vull fer uns matisos, ja que aquesta és una discussió que he tingut amb l'Enrique i estic d'acord amb ell que si no hi ha una bona tècnica no es pot fer un bon treball. Ara bé, hi ha terapeutes que tenen un plus, alguna cosa més en aquest saber fer que jo anomeno màgia perquè és difícil copsar en paraules. Faig servir el mot màgia en la seva excepció d'alguna cosa que no pot ser percebuda a primera vista, que ens deixa sorpresos, parats, i té a veure amb encant, no amb encanteri, amb tenir encís, més proper a l'art i al talent, i també a la intuïció. És un concepte que refereix a l'experiència emocional i un profund contacte amb un mateix i l'altre. Vull que quedi clar que no em refereixo a la màgia de fer trucs o encanteris ni la que remet a fets obscurs o sobrenaturals,
sinó el que són fenòmens no quantificables, difícils de concretar i transmetre. És una qualitat que passa per una capacitat de contenció, de saber estar, de calidesa en el contacte, de capacitat reflexiva, elements necessaris per fer funcionar un grup de treball. Jo he pogut compartir l'experiència amb l'Enrique i el seu treball en grups de pares-mares i reconec que hi ha un saber fer i estar que el fa ser un mag. Podríem pensar que hi ha al darrere, perquè igual que en el treball del mag i de l'artista fan falta moltes hores de feina, d'estudi, d'aprenentatge, de reflexió. I això ens porta a plantejar si aquest saber i saber fer és transmissible i en quina part. Crec que en aquest llibre pot ser un exemple del que pot ser transmissible d'una manera de fer, que defuig d'etiquetes fàcils sobre educació emocional i parla de la necessitat d'un acompanyament profund amb els mitjans que tenim. En aquest cas es refereix a un grup de freqüència setmanal d'octubre a juny. La tasca, doncs, consisteix en ajudar a comprendre el que li passa al meu fill, del que ens passa a nosaltres i a partir d'aquí generar canvi, cosa a vegades gens fàcil. S'ha de sortir de la sobredeterminació de l'etiqueta diagnòstica, de la demanda concreta del motiu de consulta, per poder donar una altra visió de què li passa al nen. En una lectura prèvia a aquesta presentació, l'Enrique em formulava aquestes qüestions. En quina mesura el focus, és a dir, la funció parental, ajuda i atén el motiu de consulta, o bé ajuda a comprendre'l i resoldre'l, i en quina mesura aquesta resolució és satisfactòria per al pacient i el terapeuta. Per tant, penso que parla de la necessitat d'un treball que pot canviar els modes de relació i transforma el desencontre, utilitzant paraules dels autors, és a dir, cercles viciosos d'agressió, càstig, culpa, identificació amb el dolent, que ens trobem en els trastorns de comportament i en altres quadres clínics, per un cercle més benèfic en què l'apropament a l'infant, des de la comprensió tendra i amorosa, sense confondre's amb la tirania del desig del nen que no es pot contrariar, pot ajudar a acostar-nos a la duresa del principi de realitat. Sabem que en tot grup hi ha diferents nivells de treball, seguim Bion, i es dona una oscil·lació entre el grup de supòsit bàsic i el grup de treball, fenomen al qual el terapeuta ha d'estar-hi atent, encara que no l'interpreti. També ha de parar atenció a les transferències del grup i en el grup, aspectes inconscients que s'ha de poder contenir i comprendre i que presenten tot un repte tècnic que cal considerar. La lectura del llibre del material clínic ens pot fer pensar en altres intervencions o a preguntar-nos per què en trien algunes i altres no. Qualsevol experiència clínica es pot veure des de diferents perspectives, la qual cosa, penso, és molt enriquidora i ajuda a seguir pensant, i aquest és un valor d'aquest llibre. L'avaluació de les dues mares del grup, l'observació i el resultat de les proves, dona una altra dimensió a l'experiència dels grups paral·lels de pares i fills, en què es constaten canvis significatius. Entenc, pel que fa no sols al grup de pares, sinó al resultat del treball conjunt del grup paral·lel pares i fills. En la situació de grup poden sorgir aspectes particulars d'alguns pares o mares, tal com anomenen els autors, qüestions de caràcter, que no es poden abordar en el grup i s'hauran de treballar en un altre setting, com ara entrevistes individuals o bé derivacions a un altre servei. Crec que és una visió honesta i realista que dona valor al treball grupal. I per acabar aquesta presentació vull ressaltar que en l'assistència pública els grups de pares són molt necessaris. Cal oferir espais de contenció que afavoreixin el pensament i que estiguin focalitzats en la funció parental. Penso que aquest llibre pot ser molt útil a terapeutes i professionals que treballen en grups i en pares, ja que aporta una sòlida base teòrica i tècnica, per la qual cosa podríem parlar d'un manual de tècnica de grup. I parafrasejant a l'Enrique, vull emplaçar-vos a pensar entre tots per tal de potenciar les capacitats del grup a trobar la nostra caixa d'eines, la que pot ser més adient en cada moment de la tasca encomanada. Moltes gràcies per la vostra generositat.
Molt bé, moltes gràcies, Glòria, moltes gràcies, Teresa. Doncs, parafrasejant el que deia l'Abdon, passem la pilota al públic. Si voleu fer comentaris, endavant, teniu la paraula. Berna, em sembla. Bon dia. Inicio, però jo crec que estem tots pensant i amb ganes d'expressar algunes qüestions. Jo, la primera, la veritat és que jo crec que tant la Glòria com la Teresa expressava tot un recorregut pel llibre des de molts aspectes, però em reconeixia molt amb les vostres paraules amb la idea de que és un llibre de transmissió força clara, vull dir, que és veritat que el pots seguir bé, i rigorós, sobretot perquè parteix de l'experiència també. Vull dir, és difícil escriure a partir de lo que és l'assistència i l'experiència assistencial pública, no? Amb els tempos i tal, i elaborar des d'aquí un bon treball, amb rigor. O sigui que en aquest sentit penso que és de molt agraïment en l'esforç que han realitzat. Però jo sobretot, escoltant, bueno, llegint l'inici del llibre i escoltant a Mauri, també volia com expressar un agraïment de lo que té a veure amb una elaboració que és col·lectiva també, no? Perquè penso que hi ha el reconeixement, hi ha un nombrat a tantes persones, i avui inclús, no? Aquí a la sala jo pensava que, per sort, molts de nosaltres hem heretat un coneixement, una capacitat d'observar, no? Maneres de fer, d'atendre, de rigor. En Enrique sempre parla d'una bona descripció, no? Una cosa que sempre ens ha dit mil vegades, la tasca ben descrita com és un punt de partida, no? Bueno, que hi ha una herència que hem pogut anar rebent i que és col·lectiva. Jo això volia subratllar-ho, perquè és una elaboració que s'ha anat fraguant a partir d'una manera de fer de molts, i de molts professionals, autors, diria, perquè molts també heu publicat o heu supervisat, molt valuosos, perquè ens heu format a molts de nosaltres, no? I que, per tant, aquest llibre jo crec que és aquest fruit d'una manera de fer que el departament aquí, però amb altres, no? També en altres serveis, s'ha anat fraguant al llarg de tota una generació molt poderosa, jo diria. O sigui que gràcies també per el que ens heu transmet aquesta elaboració com a professionals i aquesta passió que li poseu. Gràcies. Moltes gràcies, Berna. Jo, en aquest sentit, agrair d'alguna manera i la tasca que jo crec que entre tots hem pogut aconseguir de mantenir en aquesta casa els espais de supervisió i les sessions clíniques, que han estat, tot i que en alguns moments crítics, però jo crec que és mèrit de tots i de totes l'haver-les pogut mantenir, i que efectivament a mi em sembla que són un lloc d'intercanvi, és un crisol on la gent escolta maneres de treballar, i crec que tots ens hem enriquit molt i après d'una manera de treballar que és general de tota la institució. Després, a cada equipament s'ha aplicat i s'han fet desenvolupaments tècnics específics. La UPPJ amb aquest tipus de psicoteràpies, altres psicoteràpies focalitzades, etc. No? Perquè a mi em sembla que és una manera de fer, i potser compartida també igual amb altres institucions com la Fundació Eulàlia Torres de Beà, o potser també amb Vidal i Barraquer, que són institucions molt germanes i que tenim maneres de treballar molt similars. No? Crec que és mèrit de tots haver-ho pogut mantenir, i en aquest sentit crec que ens hem de felicitar també i celebrar l'arribar fins aquí, perquè tot això són productes de maneres de treballar, i espero que n'hi hagin, vagin venint molts més productes, molts més llibres, molts més articles, moltes més publicacions, molta més difusió de la tasca que fem, que és molt bona tasca, i potser l'expliquem poc, la posem poc negre sobre el blanc, i crec que és un repte que ens hem de plantejar com a institució. Més paraules. Davant. Segueixo amb el que diu el Lluís, una miqueta, no? Que em feies pensar, doncs, en la funció parental de les institucions també, no? I que, tot i que també, no, aquesta funció parental institucional pot tenir moltes vegades mancances, insuficiències, etcètera, etcètera, doncs crec que és un reconeixement, com deia en Lluís, no? A la nostra pròpia institució i a d'altres veïnes, no? Molt, molt properes, en haver pogut mantenir aquests espais com aquest mateix de pensament compartit. Em sembla, ho volia tornar a destacar.
I també afegir que en relació a això que deies, Lluís, no, de seguir, no? Els que seguim, els que seguim, doncs, per part meva i en nom de l'equip, el nostre compromís és a seguir publicant i estudiant i avaluant els grups, aquests grups i aquests grups paral·lels, que em sembla que tenim, com deies, molta feina a fer en el sentit de donar-ho a conèixer. Hi ha molta feina feta i ara ens interessa, doncs, també poder-la anar donant a conèixer cada vegada més. Per tant, aquí també el compromís públic d'anar-ho fent poquet a poquet, anar-ho fent. Hola, bon dia i gràcies per la presentació, que ha estat molt interessant. I bueno, agrair als autors i a l'Enrique, amb qui m'he relacionat més, a l'esforç que ha fet. I jo voldria dir que crec que l'experiència de grups que s'ha fet, que es porta a la UPPIJ, és un referent per a la xarxa de salut mental. També us ho volia dir perquè, tot i que aquí em trobo com a casa, mai he treballat directament amb vosaltres, però sí que he treballat en altres serveis i sempre, jo crec que des de diferents àmbits de la xarxa de salut mental, àmbits que creiem en aquest tipus de treball, és un referent, no? De vegades s'oscil·la i es deriva més o es deriva menys, però bueno, en aquest sentit destacar-ho, no? I també destacar, crec jo, l'esforç d'avaluació, que de vegades en el nostre model psicoanalític o psicodinàmic costa més, no? Però en aquest sentit crec que és una aportació important l'experiència que transmet el llibre i aquest apartat d'avaluació, no? I bueno, des de la part com més emotiva, jo recordo les discussions amb l'Enrique, no només per si eren candidats a grup o no, si podien anar a la UPPIJ els pacients des d'un altre àmbit, i bueno, i a mi això m'ha enriquit. Jo crec que quan podem discutir sobre casos, indicacions, etc., és una cosa que, bueno, que estimula i motiva i ajuda a perfilar també la comprensió de les famílies i del que està passant allà, i agrair això. Moltes gràcies, Jordi. Jaume? Bé, jo voldria felicitar a tots els autors del llibre, especialment a l'Enrique, que és l'ànima que ha fet possible tot això, no? Aquest treball complex, difícil, tan valuós, que s'ha anat posant de manifest amb el que heu anat explicant des de la taula, on es veia la complexitat, no, d'aspectes que hi ha dintre del que és una psicoteràpia de grup, però especialment una psicoteràpia de grup feta d'aquesta manera, no? Feta com el llibre expressa i delinea d'una manera molt clara. Jo crec que, no sé, jo pensant en la funció de l'Enrique, jo pensava que l'Enrique, ell té una gran funció parental, no? En el sentit de que les seves intervencions sempre són intervencions que tenen un matís d'acolliment, de proximitat, d'ajuda a que la gent pugui sentir-se respectada, acollida i respectada dintre de les seves diferències i les seves conflictes i les seves dificultats, no? I en aquest sentit, doncs, jo crec que ell ja imprimeix aquest caràcter al grup des del primer moment. Per altra banda, em sembla que és molt meritori l'esforç de concretar uns aspectes tècnics, no? De com realment es treballa el setting dintre d'aquest enfocament concret de psicoteràpia de grup. Jo crec que això està molt clar, molt clarament expressat en el grup. És un aspecte que pot ser, diríem, discutible, no? Si és o no és el més adequat, si a un li agrada més o li agrada menys, això, aquí caben moltes opinions. Però jo crec que, veritablement, és un gran esforç i és molt d'agrair que ell, d'una manera tan clara, i tots els autors, hagin anat desgranant, diríem, aquesta forma de procedir, no? I després pensava en el que deia la Teresa de
de la màgia de l'Enrique. Que jo estic molt d'acord amb això, no? L'Enrique té màgia i té metàfores. Utilitza metàfores sureñes, argentines, de gran humanitat, diríem, no? Explica coses molt, de molt matís psicològic, de molta subtilesa psicològica, d'una manera senzillíssima, a través de metàfores que les pot entendre tothom, no? És un mestre d'aplicació de la metàfora en el moment adequat i crec que això forma part de la seva gran màgia, a part de la seva personalitat i de la seva capacitat, no? En fi, no sé, jo només donar les gràcies de tota l'exposició que heu fet perquè crec que ajuda molt a entendre el llibre, deixa molt clar tots els factors, diríem, que estan en qualsevol psicoteràpia, jo crec, que impliqui un treball en profunditat, que són els aspectes, diríem, de respecte a l'altre, d'acceptació i tolerància a la diferència, de capacitat de fomentar el pensament, de treball en equip dels terapeutes, dels observadors, de tots els que estan integrant l'equip, no? amb totes les persones que formen part del grup, pares, mares, etc. No? Bé, res més. Valentín, adelante. Hola, bon dia. No, jo voldria agregar una petita aproximació en relació a la impressió que m'ha donat aquest llibre, no? Jo penso que és una aportació privilegiada, és una observació qualificada i és molt difícil superar el que ha dit la doctora Eulàlia en relació als continguts d'aquesta aportació. Felicitar els autors i dir-los que jo penso que aquest llibre serà una aportació molt, molt interessant per als professionals de la salut mental i molt especialment per la psicoteràpia psicoanalítica. Felicitacions en molt bona hora. Moltes gràcies, Valentín. Ignasi. Ignasi Bros, endavant. Hola, moltes gràcies per poder estar aquí avui amb vosaltres i compartir aquest moment. M'ha agradat molt la presentació i alguns comentaris que s'han dit després. I jo només volia afegir una cosa, no? Una idea que m'ha vingut al cap, i és que potser aquest llibre és fruit d'un treball que ha pogut sortir a partir de la llibertat. És a dir, jo quan vaig començar a treballar a Sant Pere Claver, potser l'esperit del Jaume Aguilar, vull dir, era molt favoridor, no? de que s'establissin relacions de confiança. I aquesta confiança permetia poder treballar amb llibertat. Llibertat per tenir noves idees, noves iniciatives, nous projectes. Fruit d'aquest clima va poder sortir diverses iniciatives, una d'elles aquesta de poder fer el grup paral·lel de pares de nens que estaven atesos a l'institució. No? A mi em sembla que aquesta confiança, no?, que permet que els que estan treballant puguin tenir llibertat, a mi em sembla que és molt important i confio, espero que a la institució es continuï amb aquest esperit. Moltes gràcies, Ignasi. Hola, bon dia. Em presento, sóc en Paco, que estudiant recentment graduat, i volia en primer lloc agrair, no, a la Glòria i a la Teresa per totes les seves paraules i també concretament al Lluís i a l'Abdon perquè m'han donat l'oportunitat, no, durant el meu període formatiu, no, doncs de formar part com a observador de la UPPJ i conèixer, no, tota aquesta tasca i tota aquesta feina que he après que hi ha molt d'anys de desenvolupament darrere. I això també volia agrair, no, en aquest sentit, la tasca del llibre i dels autors de poder fer-la, de poder donar a conèixer-la, no, a les que ens estem introduint en el món de la psicoteràpia psicoanalítica, no, i de fer-la accessible i de fer poder, no, conèixer-la bé i en profunditat
I res, també això, agrair una mica la feina que feu, no, tothom, desenvolupant aquesta tasca, no, i de tant docent com no, la pràctica. I res, una mica d'això, agrair, no, i també l'oportunitat que em van donar al Lluís i a l'Abdon de poder formar-me en el grup. Moltes gràcies, Paco. Benvingut a la família, per si no et coneixia. Encarna, endavant. Bueno, difícil sumar comentaris a tot el que s'ha dit avui. Agrair a la Glòria i a la Teresa, perquè de fet han fet una mirada profunda, extensa i molt amorosa del llibre. I, clar, avui jo pensava, no puc marxar-me d'aquí sense parlar, tot i que Enrique sabe que això a mi em costa molt, i sense agrair primer a l'Helena i a l'Emma, que realment han estat unes persones que ens han acompanyat durant molt de temps, que han treballat molt i que, com deia el Lluís, sento molt que no hagi pogut donar-se continuïtat a la vostra estada, a la nostra casa. Us trobarem a faltar, us trobem a faltar i estem molt contentes d'aquesta feina que heu fet. I per altra banda, també volia ressaltar els anys de feina amb l'Enrique. Ha estat un plaer, he après moltíssim, he compartit moments esplèndids. És una persona arrolladora, ja ho coneixeu tots, que ens ajuda a estimar encara més la nostra feina, que ens ajuda, que ens fa, com dèieu, una mica de pare, de company, d'amic, i que sempre ens estimula a treballar, a pensar i a fer les coses el millor possible. No he d'afegir gran cosa més, només agrair aquest llibre, que és estupendo, i com no, tenéis que comprar tots el llibre, promoverlo i que lo conozcan, perquè és molt interessant i habla des del saber de un trabajo que se ha hecho durante muchos años y que él, como sabéis, siempre lo vive en primera persona. Y luego quería haber empezado la frase diciendo, voy a decir unas palabras antes de hablar, que era la frase que introducía Enrique siempre después de pasar un gran rato con nosotros charlando. Bueno, tenemos que escribir un libro de tus anécdotas, de tus historias y tus metáforas. Creo que es una asignatura pendiente. Bueno, un abrazo a todos los que estáis aquí, que me ha parecido un encuentro en un momento tan duro como estamos pasando, muy, muy amoroso. No tengo que añadir nada más. Muchas gracias. Muchas gracias, Encarna. Enrique, Gloria me decía si queréis subir aquí. Yo le decía que no te imagino no tomando la palabra. Por todo el trabajo hecho, ya es hora que te lo puedas imaginar. Hoy, no, hoy no. Hoy la palabra la tenemos. Mercè, endavant. Jo no volia dir massa res, però penso que se m'acudeix alguna cosa en relació a coses que s'han anat dient. Quan es parlava de les possibilitats que ens donava l'equipament de salut mental, no? De poder fer coses, com deia l'Ignasi, d'inventar-nos i de crear coses noves, doncs m'ha vingut al cap de dir, bueno, quan vam començar a anar-nos a formar a Creu Roja de 2 de maig amb l'Eulàlia Torres de la Glòria, la Carme Ríos i jo, és que no teníem ni idea de què anàvem a fer. Anàvem a fer grups perquè ens semblava que havíem d'eixamplar l'assistència, que s'havia de poder atendre millor els nens, que segur que hi havia altres formes, però hi havia un punt d'inconsciència, no un punt, un molt. Però mira, també és veritat que vam trobar en el departament i en l'equip nostre, no? L'ànim de dir, vinga, va, doncs provem, feu-ho. Jo sempre ho he agraït, perquè penso, si no hagués sigut aquesta empenta, segurament hagués quedat com una idea de dir, s'haguessin pogut fer grups. I vam començar a veure tots que això tenia moltíssimes possibilitats.
i de fet les té. Quan el llibre, jo l'he trobat, jo que he estat fent grups durant temps amb l'Enrique i amb molts altres companys, d'un gran esforç de transcripció, us felicito perquè sé el difícil que és transcriure en psicoteràpia, és difícil, transcriure en grup és tornar a exemple, perquè es parlen tots alhora, no te'n recordes la seqüència, costa molt, i segur que, bueno, que és veritat que quan a mesura que vas transcrivint vas aprenent a transcriure, però és molt difícil. I ho heu fet molt aclaridor, la qual cosa s'agraeix molt. I després, clar, les intervencions de l'Enrique, doncs ja les heu dit, no? Jo crec que recull, té aquest punt, diguem-ne, d'embolcallar tot el que van dient els pares, el que es diu també quan s'acaben les sessions, jo m'hi veia molt, no? Quan anava llegint, aquell moment quan s'acaben, marxen els nens i marxen els pares i ens quedàvem els terapeutes i els observadors, no? Que era un moment de, uah, no? De tot el que havia passat, i llavors aquí l'Enrique tenia una funció, és que no sabia com dir, no és ni de síntesi ni de no sé ben bé què, però d'embolcallar, jo diria, no? De tot allò que havia passat i que et permetia, almenys a mi personalment, continuar després fent altres coses en el departament durant el matí, perquè s'havia pogut com resumir d'alguna manera, contenir, jo crec que és contenció segurament la paraula. Bueno, no sé, enhorabona, m'ha agradat moltíssim la presentació que heu fet a la taula i el llibre el trobo fantàstic. Hola, soy Elena, administrativa. Muchos ya me conocéis. Bueno, yo, en nombre mío y de las administrativas que no hemos podido estar porque nos es muy difícil organizar el trabajo, quería dar las gracias al Enrique y a todo el equipo por habernos tenido en cuenta también en el libro, por habernos nombrado y porque a veces también somos un poquito observadoras de grupo. Yo el libro me lo estoy leyendo, me gusta mucho. Y yo no soy ni psicóloga, ni psicoterapeuta, ni nada, solo observadora. Y en los grupos a veces sí que observo cuando un grupo va a funcionar. Observo, no acierto siempre, solo observo. Y cuando un grupo veo a los papás cuando salen, que no se va cada uno por su lado, sino que quedan, bueno, pues comentando seguramente lo que han hablado, pienso, este grupo va a funcionar. Lo mismo pasa con los niños. Bueno, sobre todo, muchas gracias. Me han permitido venir, también lo tengo que agradecer. Y nada, y ya me tengo que ir porque me esperan para la sustitución del desayuno. Muchas gracias. Muchas gracias. Valentín, ¿tienes la palabra? Espera. Aquí. Yo solamente escuchando a los colegas que hablaron después de mi pequeña intervención, quería destacar un par de cosas, ¿no? Y es el mérito importante que tenemos los trabajadores de la salud mental, los psicoanalistas, los científicos, para poder desafiar con nuestro pensamiento y con nuestra creatividad las vicisitudes tan complejas que está viviendo el mundo con esta crisis tan mortífera que se está desarrollando desde hace ya un par de años. Y en ese sentido creo que merece un elogio especial que en circunstancias tan complejas exista la posibilidad de seguir pensando, de seguir trabajando y muy especialmente de seguir produciendo bibliografía para difundir nuestros pensamientos. Y creo que esta aportación, este libro, es realmente una prueba clara de la capacidad que tenemos y que podemos desarrollar para enfrentar épocas muy difíciles que podrían dañar nuestra capacidad de pensamiento y que logramos superarla. Y este libro pienso que es un ejemplo a tener en cuenta y la posibilidad de realizar esta reunión un día a las 8 de la mañana y de contar con un grupo de compañeros, de colegas que están dispuestos a intercambiar experiencias, criterios, conceptos y demás, merece realmente
ser considerado como un logro importante. Por lo tanto, recuperé un poco la palabra para volver a felicitar realmente a los autores y para estimular nuestra posibilidad de seguir ese camino a pesar de las vicisitudes y las dificultades y las invenciones que hemos tenido que hacer y que tendremos que seguir haciendo para llevar por buena senda la práctica de la psicoterapia y especialmente de la psicoterapia psicoanalítica y del aprendizaje de la misma que sigue enfrentando las dificultades y logrando superarlas para no cejar en el empeño de seguir produciendo en nuestra disciplina. Es una segunda aportación que me surgió y que seguramente podría seguir ampliando, pero por respeto a los tiempos prefiero dejarla así, cerrando nuevamente con una felicitación a los autores de esta obra y también a todos los que aquí han podido expresar y seguramente seguirán todavía un rato su criterio, sus convicciones y sus deseos de poder seguir produciendo y cumpliendo con nuestra labor teórica y clínica, a la que no podemos desatender por una responsabilidad ética de nuestra profesión. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Valentín. Carme Ríos, té la paraula. Hola, bon dia a tothom. Bueno, primer sumar-me als agraïments a l'Enrique i a la Emma i a l'Helena. Moltíssimes gràcies per el vostre esforç i que aquest llibre pues, és estupendo i molt valuós. Ens sentim els que hem estat treballant des de molt temps molt identificats i bueno, sabem el que costa escriure això i bueno, això ho podia fer l'Enrique. Perquè, com aquí se li ha dit, i les paraules de l'Encarna jo li agraeixo moltíssim perquè crec que transmet el sentiment de tots els que hem estat a prop seu. Em feia pensar, quan parlava el Valentín del moment en el que estem, no? Com alguna cosa que a mi també en el tema de la possibilitat que dona el grup en aquests moments complicats, no? També com és una possibilitat d'atenció també a fenòmens grupals, no? I feia pensar en aquest moment de pandèmia com els nens i els pares tenen un espai on totes aquestes vivències es plasmen d'una manera molt, molt especial, no? Els terapeutes tenim la possibilitat de viure amb aquestes famílies aquesta situació impactant, com de vegades confinaments, situacions que jo particularment en alguns moments he sortit impactada, no? de com t'expliquen que el pare està confinat en una habitació, que els nens no el poden veure, bueno, totes les dificultats que s'organitzen i les angúnies que sorgeixen, no? Que ja depassen la proposta aquesta de parlar del grup, no? I em feia pensar també com aquesta vivència d'ara em connectava amb el que deia la Mercè Seriol dels inicis i d'emprendre aquesta aventura, i també ens vam trobar amb l'11 de setembre i sempre és un moment que recordarem, no? I que bueno, vam poder també, gràcies a la sessió clínica, tenir un espai d'elaboració, gràcies també als dibuixos que en el grup de nens, no, ens van poder portar. I pensava, bueno, també aquesta possibilitat que donen els grups. Bueno, en un altre ordre, també pensava que en el llibre hi ha un material que no és neutre, que és com a l'Enrique també es posa les seves idees amb claretat respecte a segons quins temes. No? Aquí també s'ha anomenat, la Glòria parlava de com s'iniciava el tema del TDAH. Clar, aquest ha estat un tema també de molts anys en els grups,
de batallar, no?, amb aquesta situació. I pensava com l'Enrique sí que afavoreix com que els pares, evidentment, puguin parlar-lo i elaborar-lo, però també deixa molt clara quina és la seva, no la seva, sinó la de tots, el que compartim en relació a aquestes problemàtiques, no? com poder-les entendre d'una manera una miqueta més, bueno, més a prop del nen, no? Que no tapin el que li està passant en el nen. Bueno, com aquesta problemàtica que ha estat molt, molt clara, però també d'altres. No? Bueno, res més, agrair molt tot aquest llibre. Moltes gràcies, Carme. Joan Manel Blanquer, endavant. Bueno, després s'han parlat de moltes coses, però m'he vingut al cap una idea, no?, i una proposta que el volia fer a l'Enrique, no? En el sentit de que si no es podia fer aquesta presentació a les escoles, i us diré per què. En realitat, a les escoles ja funcionen els grups de pares i de fills a través del WhatsApp, però d'una forma totalment desordenada, d'una forma totalment caòtica. Justament amb això que parlaves tu de la pandèmia, bueno, hi ha uns intercanvis a nivell de WhatsApp, que és un grup de pares i d'adolescents que tenen el seu grup, bastant curiós, no? I em pregunto, no, si es podria fer una presentació perquè donaria peu a aclarir algunes coses, no? Només volia aportar això. Moltes gràcies, Joan Manel. Ivan? Hola, bon dia. Res, donar les gràcies, no?, a aquest llibre. Tinc unes ganes tremendes de poder llegir-lo, no? Encara no he tingut temps. Però a mi em feia pensar una mica en el que s'estava parlant ara, no? És a dir, és que em sortia una paraula constantment amb el que s'anava dient, no? És a dir, una mica enveja, eh? Em sortia la paraula enveja constantment, no? Per què? Perquè en aquests moments que estem vivint, no? És a dir, jo ara parlo des del centre on treballo jo, no? Aquesta voràgine de pacients, no? És a dir, a primera fila, on no hi ha un moment a vegades per poder pensar, no? És a dir, aquesta enveja que comentava, és a dir, de poder tenir aquests espais, no? És a dir, que moltes vegades a Sant Pere Claver s'ha fomentat, no? I que amb sessions com aquestes et donen ganes de continuar treballant, no? Perquè veus totes les coses que es fan. Clar, jo volia agrair una miqueta, no? És a dir, jo personalment no he treballat amb l'Enrique, amb l'Helena sí, no? És a dir, havíem compartit coses, però sempre ha estat com una referència, no? És a dir, em sortia la paraula els grans, no? És a dir, perquè jo encara em sento com si fos el nou de Sant Pere Claver, no? És a dir, porto 10 anys, eh? És a dir, com amb aquest aspecte de no... d'encara necessitat de saber, no? I us deia això perquè és que em feia pensar que nosaltres, no? I amb el que ha comentat el Paco, de les gràcies de poder formar-se, no? Jo també tindria que donar les gràcies per poder formar-me, però ens trobem, hi ha una generació que ens trobem que els grans comencen a anar-se'n, però el bo que tenen és que poden deixar la seva impremta, no? I com aquesta obligació dels joves, no? Dels que estem allà enmig, de poder continuar tota la tasca que s'ha fet a Sant Pere Claver, no? És a dir, com una responsabilitat de tot l'aprenentatge que s'està fent, no? I bueno, era una mica, volia comentar-ho. I moltes gràcies pel llibre, ja us ho dic, tinc unes ganes tremendes de poder llegir-ho. Moltes gràcies, Ivan. Si et serveix això d'aprendre no s'acaba mai, eh? Ja. Jordi, serà la darrera paraula ja, que estem sobre el temps. Endavant. Bé, res, sumar-me a les felicitacions, a totes les coses maques, encertades, a tots els merescuts elògics dels autors del llibre. Volia potser remarcar una vegada més un aspecte que té, jo crec que el llibre és resultat d'un treball constant, tenaç, d'una tossuderia, diguéssim, en fi, que no es desgasta, no? I que només així, diguéssim, una tasca tan complexa com és el treball en grups pot passar de l'experiència a la transcripció. Felicitacions a la Emma i a l'Helena, per suposat, per l'enorme tasca, no?
doncs a la transcripció, de la transcripció a l'elaboració i de l'elaboració a l'escriptura, que és un llarg procés, no solament els anys d'experiència, sinó tot aquest procés de parir, diguéssim, aquest llibre, que jo crec que és molt encomiable i que, a més, diguéssim, forma part del que ha mencionat la Teresa en relació a les funcions de la família, no? De la promoció, diguéssim, de l'esperança, perquè em sembla que sota la promoció de l'esperança hi ha aquesta tossuderia i aquesta constància en el treball, en la contenció, no? I que això segur que els pares capten en el treball que fan al llarg dels seus grups, no? Res més. Encantat de que aquest llibre el tinguem entre mans, el puguem disfrutar i divulgar. Pues endavant, l'última paraula, llavors. L'última. L'última opció. L'última acció des de la vessant com a pare, no amb aquest cas analítica, per agrair públicament l'esforç de la nostra filla, de l'Emma, de la seva gran responsabilitat, quedant-se adormida per les transcripcions els vespres amb la llum encesa. O sigui que és molt d'agrair, gran satisfacció pels pares i per aquest gran equip que estic sentint, que està tan ben apoyada. Mercès, gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, doncs ja per tancar l'acte hauria d'estar present en David. En David Clusa no és el cap del Departament de Salut Mental, no ha pogut assistir per un tema de salut, però ha enviat unes paraules i que m'ha encarregat de llegir. Diu, bon dia, malgrat no poder estar amb tots vostès de manera física, coses dels temps pandèmics que ens toca viure, vull acompanyar-los a la presentació amb unes breus paraules. El primer cop que vaig llegir el llibre, que avui es presenta, encara en format de processador de textos, vaig pensar que el seu contingut m'era molt familiar. Els qui treballen o han estat vinculats per formació al Departament de Salut Mental de Sant Pere Claver reconeixeran que s'assembla molt a una ampliada sessió clínica del departament, aquest espai que reservem setmanalment per compartir la nostra tasca assistencial entre tots els professionals dels diferents equips. Hom s'imagina fàcilment a l'Enrique, acompanyat de les imprescindibles observadores presentant l'experiència i debatent amb els companys, a vegades de manera aferrissada, en aquest espai tan preuat de divendres a primera hora del matí. S'hi presenta una feina artesanal de teràpia de grup i de pares, simultània a l'atenció psicoterapèutica individual de nens, i s'hi mostra exposant-se en el detall els intríngulis de les sessions i també amb dades d'avaluació, com el treball de comprensió del món intern dels pares i dels seus fills pot ser una eina terapèutica primordial. És una presentació que mostra les necessitats d'unes condicions de treball, formació i dedicació, de supervisió també, per poder desenvolupar una veritable tasca de promoció i atenció a la salut mental dels nens, que des de Sant Pere Claver aspirem a poder oferir des de l'assistència pública a la població que necessita el nostre compromís i que cada dia reclama amb major insistència. Moltes gràcies, Enrique, i a les companyes autores per aquest llibre i per tants anys de treball compromès amb nosaltres, i feliç lectura a tots vostès. David Clusa. Molt bé. I amb això cloem la sessió, donant moltes gràcies, Glòria, moltes gràcies, Teresa, moltes gràcies a tots vosaltres, tots els comentaris, la vostra participació avui, Abdon també, i res, els autors ens conviden a un petit aperitiu que tenim aquí darrere. Endavant, doncs.